Si parlem d'esport en general, crec que representa salut. Si parlem concretament de bàsquet a nivell professional, significa vocació. No pot ser salut perquè l'esport professional moltes vegades suposa portar el cos a límits que no són bons. Per mi el bàsquet és la feina i per sort faig una feina que m'agrada molt. Si no recordo malament, el meu primer contacte amb el bàsquet va ser a Torelló. Quan plegava la ludoteca, baixava al club on el meu pare entrenava. I de seguida em vaig posar a jugar amb les pilotes de bàsquet i a fer amics. I clar, era divertit i m'hi vaig enganxar. M'hi he dedicat professionalment perquè em va sorgir l'oportunitat de dedicar-m'hi i com que m'agradava molt, m'hi vaig llançar de cap. Vaig començar jugant en equips mixts. No hi havia cap mena de problema de gènere. És cert, però, que amb els anys hi ha unes diferències físiques que en la majoria de casos són difícils de nivellar i, per tant, entenc que hi hagi equips masculins i femenins. Però les normes són les mateixes i, per tant, l'esport ha de ser igual. Històricament, l'esport va començar sent d'homes i, com tot, a poc es va guanyar terreny. Per tant, sí que és un tema d'educació. Per la resta, l'esport és esport. Ara, l'esforç que costa arribar a ser professional és el mateix per homes que per dones. Potser exceptuant els esportistes d'un talent excepcional que ho tenen una mica més fàcil. Jo vaig estar en un centre d'alt rendiment a la Blume Esplugues de Llobregat i després vaig iniciar la meva carrera esportiva professional. No vaig tenir problemes de diferència de gènere. En tot cas, m'he hagut de guanyar el lloc dins l'equip i això li passa a tothom quan comença. Penso que fer esport no ha de suposar una dificultat. Ha de ser un moment d'esbarjo i de diversió, on la competició ha de ser sana. És l'espai ideal per treballar valors. El fet que m'agradi molt el bàsquet és el que em fa seguir. M'ho passo bé i sé que els moments difícils no duren per sempre.